3 més 1. Quantes són? Què? 3 més 1. Quantes són? Ah, 3 més 1. Quantes són? Mira, Elia, ho farem una miqueta més divertit. Sí. Ja veuràs. Tu tens 1, 2, 3 taronges. 3 taronges. I jo et dono una més. Quantes tens? Però són taronges de suc? Dóna igual si són de suc o no són de suc. I no poden ser peres? M'agraden molt les peres. Està bé. Amb peres. Tu tens 1, 2, 3 peres. I jo et dono una més. Quantes tens? Compta les taronges ara o no? No, les taronges no compten ara. També tens plàtans. Sí, també tinc plàtans. Mira, tu tens un plàtan, Un plàtan, una pera que t'agrada molt, una pera. una taronja de suc. I jo et dono una poma. Una poma. Què tens? Molt fàcil. Macedònia. Si jo tinc 3 xupa-xups i me'n menjo un altre, en tinc